Benvinguts a Parlem de Ciència, benvinguts a un nou vídeo del canal. Avui vull obrir una petita secció, una petita sèrie d'uns quants vídeos sobre un tema que és molt recurrent i que tots hem fet alguna vegada, però potser molta gent ens quedem com al límit o a la superfície del que estem veient. Estic parlant de mirar el cel de nit. Així, en aquesta sèrie parlarem de les coses que veiem, de la lluna, de les estrelles, dels planetes, dels cometes i altres conceptes astronòmics per intentar entendre més bé què és el que estem veient quan aixequem el cap de nit. Avui, a Parlem de Ciència, el primer capítol d'introducció a com mirar el cel. Avui, la lluna. Som-hi amb el vídeo! Com he comentat, el primer que quasi sempre veiem quan mirem el cel és el nostre satèl·lit, la lluna. Què vol dir satèl·lit? Un satèl·lit és aquell cos celeste que orbita al voltant d'un planeta i que, a la vegada, aquests orbiten al voltant d'una estrella mare. En el nostre cas, vindria a ser el Sol. Què vol dir orbitar? Orbitar és aquella trajectòria que fa un objecte, per exemple, la Lluna, al voltant d'un altre objecte, per exemple, la Terra, quan està influenciada per la seva gravetat. Així, la Lluna orbita al voltant de la Terra i la Terra, per exemple, orbita al voltant del Sol. I aprofitant que ara sabem què vol dir un satèl·lit, que és una lluna, aprofitaré per respondre una de les preguntes que vaig fer en el segon trivial científic que faig en el meu Instagram, que era quin planeta té més llunes o més satèl·lits en el sistema solar. I és que el passat novembre, si no recordo malament, del 2019, Saturn va passar a ser el planeta amb més llunes, amb més satèl·lits del nostre sistema solar, passant a Júpiter. Però bé, tornem a la nostra Lluna. Com es va fer la Lluna? D'on ve la Lluna? Doncs la Lluna no se sap al 100% com es va formar. El que sí és que hi ha una teoria, que és la teoria del gran impacte, que sembla que és la més acceptada per la ciència. Tot i que, haig de dir que és una teoria, i que tot i que té models computacionals a darrere que donen pes a aquesta teoria, i altres proves científiques que també donen pes, hi ha tota una altra sèrie de punts i proves i fenòmens que aporten certes llacunes en aquesta teoria. Per tant, és una teoria molt acceptada, però no és un fet 100% segur. De totes maneres, com és la teoria més acceptada, l'anem a explicar. En què consisteix la teoria del gran impacte? La teoria del gran impacte consisteix en fa uns 4.500 milions d'anys la Terra s'estava formant com a planeta. A la vegada que la Terra, hi havia un altre planeta menys madur que es deia Theia. El que va passar és que aquests dos planetes van col·lisionar. Com que la Terra estava més formada com a planeta, el que va passar és que Theia, al col·lisionar, va explotar i part d'aquesta Theia es va incorporar a la Terra i part va quedar voltant, orbitant a la Terra. Al cap d'uns anys, tots aquests fragments que es van formar de l'explosió d'aquesta col·lisió es van ajuntar i van arribar a formar la nostra Lluna. Aquesta és la teoria més acceptada fins ara, tot i que repeteixo que encara hi ha diverses llacunes que sembla que aquesta teoria no acaba d'emplenar aquests buits, per tant, bueno, allà es queda. Però tornem a les coses 100% científiques que sabem 100%. El que sí sabem és que la Lluna té un diàmetre d'una quarta part de la Terra, el que vindrien a ser uns 3.400 quilòmetres de diàmetre i que orbita a uns 384.000 quilòmetres de distància, el que vindria a ser 30 Terres si les posem en línia recta una darrere l'altra entre la Terra i la Lluna. I això ho va descobrir Hipparc el 150 abans de Crist a partir de càlculs del diàmetre de la Terra que va fer Aristòtenes, però hi ha un experiment que a mi em fa més gràcia explicar, que és que a la Lluna hi ha uns reflectors de llum, com uns miralls. El que es va fer des de la Terra va ser agafar un làser, enfocar-lo en aquests miralls i calcular el temps des de que el làser surt fins que el làser rebota i torna a la Terra. Amb aquest espai de temps i sabent la velocitat a la que viatja el làser, doncs pot saber la distància que estava la Lluna, i aquí, de mitjana, perquè la Lluna no sempre està a la mateixa distància, surten uns 384.000 quilòmetres aproximadament. I de què està formada la Lluna? Doncs la Lluna està formada bàsicament d'oxigen, silici, magnesi, calci i ferro, entre altres elements. I és cert que sempre veiem al mateix costat de la Lluna? Doncs sí, és cert. De fet, costat és un terme que no m'agrada gaire per una esfera, és una mica ambigu, però el que sí que podríem dir és que sempre veiem
el 59% de la superfície de la Lluna i un 41% d'aquesta superfície de la Lluna queda sempre amagada, sempre a les fosques, no es veu mai des de la Terra. I per què passa això? Doncs això passa perquè la Lluna té dos moviments principals. El moviment de translació, que és el moviment que fa la Lluna al voltant de la Terra, i el moviment de rotació, que és el moviment que fa la Lluna sobre si mateixa, igual com fa la Terra. El fet de veure sempre la mateixa cara és perquè aquest moviment de translació, que és de 29 dies, és molt, molt similar al moviment de rotació, que és de 27 dies. Per exemple, no tinc dos pilotes aquí, però tinc dos ninos de One Piece. En Zoro serà la Terra i en Luffy serà la Lluna. Si en Luffy gira sempre al mateix costat a la Terra, veiem com sempre li dona la mateixa cara. Això és el que passa entre la Lluna i la Terra. Així, com veieu en aquesta imatge, la Lluna sempre dona la mateixa cara a la Terra degut a aquests períodes molt similars de temps entre aquests dos moviments. I les fases llunars? Com és que depèn del dia o depèn de la setmana del mes veiem una fase llunar o una altra, veiem quart creixent, quart minvant, lluna plena, lluna nova? Doncs això passa perquè la Lluna està en òrbita amb el Sol, també, igual que la Terra. Així, la cara il·luminada de la Lluna que nosaltres veiem és aquella cara que està il·luminada per al Sol. Anem a explicar-ho. Quan la Lluna està entre la Terra i el Sol, la cara il·luminada de la Lluna és la que està mirant al Sol. Per tant, des de la Terra no la veiem. Així tenim Lluna nova. Quan la Lluna està a l'altre costat, el que passa és que el Sol il·lumina tota la cara visible de la Lluna des de la Terra. Així tenim Lluna plena. Quart creixent i quart minvant vindrien a ser el mateix. La part que il·lumina el Sol a la Lluna i la part que veiem des de la Terra forma aquesta C o aquesta D en funció del seu cicle lunar. Però encara hi ha un fenomen una mica més estrany, que és que la Terra, el Sol i la Lluna no estan en el mateix pla. Tenen una petita inclinació i això és el que fa que no veiem un eclipsi cada 29 dies. Però els eclipsis en parlarem en un altre vídeo, perquè avui crec que ja n'hem tingut prou i crec que ja sabem prou coses de la Lluna com per entendre-la una mica millor. Doncs bé, espero que us hagi agradat el vídeo. Recordeu que podeu deixar like, que podeu seguir les xarxes socials i dir-me si us ha agradat o si ja ho sabíeu tot, perquè també em servirà per als següents vídeos. Moltes gràcies i ens veiem al proper vídeo. Adéu! Sábado por la mañana, caliente sol de verano y cielo sin nubes, ni una nube, corriendo calle abajo, saludando a mil princesas.